Avui cuinarem trinxat de col i patata. Pelem les patates i les tallem a trossos. Tallem la col cale a tires fines. Bullim la patata i la col cale durant 25-30 minuts aproximadament, fins que la patata quedi cuita. En una paella posem els talls de cansalada i seguidament els alls laminats i un rajolí d'oli. Coem fins que la cansalada estigui daurada. Retirem els talls de cansalada i els reservem. En un bol aixafem les patates i la col cale. A la paella dels alls afegim el puré de patates i col cale i coem tot junt durant 4-5 minuts. Salem al gust. Amb l'ajuda d'un aro emplatem el trinxat i servim amb un tall de cansalada per sobre. Decorem amb una mica de cibulet fresc.